Bona nit, ja està obert el trànsit al nou pas sota la via del tren que connecta la zona de Can Xarlet amb el Parc de la Pau de Canovelles. Després de diversos mesos de retard, aquesta obra, que té com a objectiu principal millorar la permeabilitat del municipi, ja és una realitat. En parlarem avui a l'Hangar amb l'alcalde de Canovelles, Emilio Cordero. I a la secció del dia coneixerem a la Carme Batlle, presidenta de l'associació Amics de la Ciutat de Granollers. L'entitat convoca demà dimecres la 5a edició del Premi d'Escultura Manel Batlle. La Gemma Parmanyer ha pogut parlar amb ella a casa seva, que és també on tenia el taller el seu germà Manel Batlle. Com sempre farem també un cop d'ull a les xarxes socials i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. Gairebé un any després, el nou pas sota la via del tren a Canovelles ja és una realitat i aquest dilluns s'ha obert a la circulació. Després de mesos amb les obres aturades, finalment la zona de Can Xarlet i el Parc de la Pau ja estan connectats per una via amb passos diferenciats per vehicles i vianants i que pretén fer més permeable el municipi. És una de les imatges més esperades a Canovelles, l'obertura de la circulació pel nou pas sota la via del tren. Després de més de mig any amb aquesta obra aturada, aquest dilluns la connexió entre el carrer de França amb el carrer de la Verge del Pilar ja és una realitat. Una connexió que busca millorar la permeabilitat del municipi, connectant la zona de Can Xarlet plena d'habitatges i de negocis amb la zona tocada al Parc de la Pau, on es troben centres educatius i equipaments esportius. Amb l'objectiu de facilitar la mobilitat de vehicles d'una banda a l'altra de la via del tren, aquest tram del carrer de la Verge del Pilar passa a ser de doble sentit. Durant les últimes 5 setmanes s'ha finalitzat la consolidació dels murs laterals i la urbanització de la zona, tant dels carrers afectats durant l'actuació com de l'interior del pas. Amb aquesta nova actuació, Canovelles ja compta amb 4 connexions al municipi. La del carrer del Molí de la Sal, soterrada i que únicament permet la circulació de vianants, i les dels carrers de Sant Jordi, Diagonal i de França, que permeten la circulació tant de vehicles com de vianants. Doncs per conèixer tots els detalls d'aquest projecte m'acompanyarà el plató l'Emilio Cordero, l'alcalde de Canovelles. Benvingut. Moltes gràcies. Expliquem, comencem explicant, si et sembla, una mica exactament com ha quedat aquest nou pas sota la via del tren que està disponible a Canovelles i que, de fet, ja hi passen els cotxes, eh? Doncs sí, era una de les coses que havíem dintre del sector era aquest pas, no? per vehicles i per persones. Finalment, com sabeu, s'ha pogut ja obrir, s'ha reobert. Vam tenir una mica de por perquè l'empresa que va guanyar la licitació va entrar en concurs de creditors pel tema de tresoreria, per un tema d'un deute que es veu que tenien a Canàries. I finalment vam poder parlar amb l'administrador concursal des de l'Ajuntament de Canovelles i finalment s'ha acabat, no? És un pont, com bé deies, no? De pas de vehicles i pas de persones. Només hi ha una vorera per una senzilla raó, perquè el calaix donava unes mesures que, si hi haguessin posat 2 voreres, hagués estat molt estret, no? Les 2 voreres. Llavors s'ha optat per fer una vorera ampla, una vorera amable, amb molta llum. Si es pot comprovar, el pont té molta llum a la nit per seguretat. I és una oportunitat pel nostre municipi. Precisament això, per què era tan necessari poder obrir un nou pas, un pas com aquest? Doncs bàsicament perquè teníem carrers que ja tenien com a objectiu travessar el pont, però quedaven, com vulgarment es diu, amb un cul de sac, no? I quedaven allà tancats. Era un lloc que, com no tenia sortida o tenia molt poca sortida, doncs era molt poc permeable, no? Amb aquest nou pas comuniquem, i ha de ser una via a la llarga important d'entrada a Canovelles. Tenim ara mateix el carrer Sant Jordi, ara tindrem el carrer França, entrem també per la part del camp de futbol i pensem, després tenim ronda, no?, per entrar per la ronda, però el que hem detectat que amb aquest pas la comunicació dels nostres veïns i veïnes és molt bona. No només de cotxes, com dèiem, sinó caminant, o sigui, de vianants, però a més, amb un futur i no gaire llarg, també volem acabar per aquí el carril bici que ha d'empalmar, diguem, tot el que és carrer Indústria per darrere i anar fins al polígon. Clar, perquè fins ara què havien de fer els vehicles i els vianants que volien travessar per aquesta zona? Entenc que havien de fer una volta molt més gran de la que hauran de fer ara.
Sí, quan no obres és quan et dones compte realment la importància que té aquest pont, perquè o bé havien d'anar a la plaça Constitució, que està allà mateix, o bé havien d'anar per proximitat cap a la Guàrdia Civil, no? Que és el pas d'on teníem l'altre pas. És cert que era molt feixuc passar a l'altra banda amb lo fàcil que era aquest calaix. Però com dèiem, no? El sector era una de les obligacions que hi havia fer aquest pas. L'hem aconseguit i, a més, també ha de ser una oportunitat per una altra cosa que és molt important per nosaltres, que és pel tema del comerç, que el comerç local. Ara mateix allà, si ens hem passejat per la zona, veiem que hi ha molts locals tancats, locals que tenen poca vida. Amb aquest pas, el que es pretén també des de l'Ajuntament és fomentar el pas de persones, pas de vehicles i, sobretot, donar un impuls al sector comercial. No sé si des de que està obert han tingut oportunitat de parlar precisament, no?, amb els veïns, veïnes de la zona, també amb gent que tingui comerços allà. Suposo que contents de que aquest pas sigui una realitat finalment. Sí, la veritat és que precisament ahir quan obríem el pont, o abans d'ahir, quan obríem el pont vam parlar amb veïns que també estaven interessats. Hem treballat també amb ells en temes de canvis de circulació perquè hi ha hagut algun canvi de circulació a la zona. I com hem dit i hem traslladat, és un tema de que pensem que aquest canvi de circulació afavorirà, diguem, a les persones, però que també, en cas de que no funcionés, s'estudiaria i tiraríem enrere. És un estudi fet per la policia i pels tècnics de mobilitat de l'Ajuntament, no? Hem parlat, com deies, amb els veïns, molt contents perquè facilita molt, li dona una altra vida a aquesta part de Canovelles. I a més, els comerciants, com deien, sobretot ara mateix hi ha un taller i hi ha un gabinet d'arquitectura allà, també estan molt contents i era necessari per ells l'obertura d'aquest pont. Però, com dic, hem de fomentar també que el comerç de proximitat, que ara mateix no el tenim, s'instauri en aquesta zona. Ho explicàvem ara a l'inici, són unes obres que sí que hem de dir que han estat llargues. El procés ha estat llarg perquè durant uns mesos han estat aturades. Què ha passat exactament? Doncs bé, nosaltres paguem a 30 dies o menys de 30 dies, som un ajuntament que paguem molt ràpid. Ens van arribar oïdes que deien que l'ajuntament no pagàvem, no? Jo em vaig posar una mica en alerta de dir com pot ser que no paguem? No, no, i és com deia, l'empresa que va guanyar les obres va tenir un problema a Canàries, a les Illes Canàries, amb una empresa que va tenir un deute de 2 milions o 3 milions d'euros i això va tenir problemes de tresoreria. Vam parlar amb l'empresa, juntament amb el jutge, el que va agafar el concurs de creditors, o sigui l'empresa, s'han posat molt bé en tot aquest procés de poder continuar i acabar l'obra, perquè hagués estat sobretot un martiri políticament, però sobretot pels nostres veïns i veïnes, perquè teníem tot empantanegat. La circulació, si era un cul de sac, quan no s'arribava fins allà era pitjor, perquè teníem tanques al mig del carrer. I dir que, penso que s'han portat molt bé tant l'administrador concursal, en aquest cas de Madrid, com l'empresa adjudicatària, que també s'ha posat en mans de l'obra, perquè, és com dèiem, no és un problema de que hagin fet fallida, sinó que és un problema de tresoreria, que el que van fer és aturar tot per no caure això en pitjor, no? Expliqueu que aquest tema de la permeabilitat, no?, de crear passos com aquests, tenint en compte que Canovelles i aquesta via del tren que creua el municipi, és una de les prioritats que teniu sobre la taula. De fet, amb aquest crec que són quatre ja els passos que existeixen en el municipi. No sé si podríem fer-ne una mica un repàs de quins són aquests Sí, passos. teníem un que era molt perillós, que van atropellar molta gent, que era el carrer Molí de la Sal, que allà, malauradament, va morir molta gent perquè no s'adonava compte que venia el tren o per algun descuit, no? Aquest es va fer soterrani només per persones. Tenim el del carrer Sant Jordi, com bé deies, i després tenim el de tota la vida, la plaça Constitució, com dèiem, del carrer Diagonal, i aquest altre nou del carrer França, no? També tenim, com dèiem, el que tenim al Passeig de la Ribera, que ja seria el pont que passaria per sobre. Aquests últims ponts que he anomenat, menys el del plaça Constitució, la resta estan preparats per quan la doble via de l'R3, es desenvolupi. Vull dir que estan preparats els calaixos amb les mesures que Adif demana per fer la doble via, no?
I com bé deies, des de l'Ajuntament doncs, hem posat tot el nostre esforç en això, que sigui molt permeable el nostre municipi, perquè és un dels problemes més grans que tenim, la via del tren, i que no es pot soterrar, no? Perquè la Ronda també estem treballant per veure, soterrar potser és complicat, però sí que elevar-la. Això vam fer-li ja una primera proposta al Departament de Carreteres de la Generalitat. Seguirem insistint, perquè a més la Generalitat té un deute amb Canovelles també, que són les barreres acústiques de Can Duran, que fa molts anys que s'han reclamat, les estem reclamant. A Can Gurgui també es van reclamar les barreres acústiques. I a la via del tren, diguem, quan es desenvolupi l'R3, la doble via, la idea també és posar unes barreres de protecció, sobretot sonores, amb la qual cosa bueno, hem de treballar per allò que ens trenca una mica Canovelles, doncs fer-ho amable i sobretot que els nostres veïns i veïnes tinguin una mobilitat idònia pel nostre municipi. Doncs Emilio Cordero, alcalde de Canovelles, anirem seguint tots aquests projectes. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vosaltres per tot. Aquest dimarts comença a Granollers el cicle de xerrades Parlem en Família. La iniciativa l'organitza l'Ajuntament amb l'objectiu d'acompanyar els pares i mares en el procés d'educació dels seus fills i filles. N'han parlat de tot plegat aquest dimarts els companys de Ràdio Granollers. Aquest dimarts a Ràdio Granollers ens hem fet ressò del cicle de xerrades Parlem en Família que organitza l'Ajuntament de Granollers per a pares i mares que tenen necessitat de conèixer com poden educar millor els seus fills, per exemple, en tema de pantalles i el seu ús responsable, o bé en l'elecció de nous estudis. Això serà, per exemple, el que es farà aquest mes de febrer, però hi haurà més xerrades d'aquest tipus. Sempre les fan, és una acció transversal de diversos departaments de l'Ajuntament i aquest cop es fa en línia. Avui ja comença una d'aquestes xerrades. Si en voleu saber més coses, podeu escoltar l'entrevista que hem fet al regidor d'Educació de l'Ajuntament de Granollers, Francesc Caroles. Ho trobareu a radiogranollers.alacarta.cat. Avui a la secció del dia coneixem a la Carme Batlle, presidenta de l'Associació Amics de la Ciutat de Granollers. L'entitat convoca demà dimecres la cinquena edició del Premi d'Escultura Manel Batlle. La Gemma Parmanyi ha pogut parlar amb ella a casa seva, que és també on tenia el taller el seu germà Manel Batlle. Hola! Hola, bon dia! Carme, com anem? Hola, com ens hem de saludar? Bé, és veritat, és veritat. Ja sabia com ens havíem de saludar. Així, així, hem de complir, oi? Gràcies per rebre'ns a casa teva. Molt de gust. Sempre la primera pregunta que fem en els convidats en aquest espai és on som? Per la gent que no la conegui, on som? Doncs mira, sou a Can Batlle, la casa on vam créixer el meu germà, el Manel i jo. La vam estrenar que érem molt petits i vam ser molt feliços aquí. Doncs ara coneixerem més la seva història i la del seu germà des d'aquí Can Batlle, si li sembla. Podem anar passejant i així seguim. Anem passejant i seurem una mica aquí fora, que estarem més en normativa. Estarem... Vostè, Carme, és presidenta de l'Associació d'Amics Ciutat de Granollers. Associació Cultural Amics de la Ciutat de Granollers, sí. Que demà convoquen precisament una nova edició del Premi d'Escultura. La cinquena edició del Premi Manel Batlle, del Premi d'Escultura, que el vam començar a convocar en memòria del Manel, que ens va faltar l'any 2012, i la família i els amics doncs van tenir la brillant idea de poder finançar i poder convocar aquests Premis d'Escultura. El Manel, com deia, mort l'any 2012, tenia 63 anys. Sí, el 2013 es va convocar el primer Premi Manel Batlle. Ell havia treballat amb l'empresa familiar dedicada a la ferralla, però tenia moltes inquietuds culturals. Tenia moltes inquietuds culturals des de molt jove. Ell sempre tenia els seus raconets per pintar, per fer escultura, per fer tertúlies amb artistes,
sempre li havia agradat molt. Dibuix, ceràmica, també llegia? Sobretot ceràmica. L'escultura era el que més li agradava. El primer va fer uns pinitos en pintura, petits, i després es va anar dedicant a la ceràmica. Aquí a la vora hi havia Ceràmica Sobirana, que feien classes d'escultura, i va començar amb el fang. El fang va ser el seu aprenentatge. I feia coses boniques en fang. Aquesta escultura que teniu aquí és una de les obres més madures que va fer en fang. Ja tenia una molta... no sé, és bonica. Té una, aquí veiem té una la signatura, potser que exacte, pot estar l'any 85? Sí, exactament, 85 i Manel Vall. Aquí veieu la signatura. Són una parella, no? Una parella, exactament. Com ens hem d'imaginar aquest pati? Aquest pati us l'heu d'imaginar amb dues parts. Una part que era fins aquí on s'acaba el porxo, que era allà on vivíem nosaltres, la part de viure, més de viure. Aquí, allà hi havia una bàscula per pesar coses, i la part d'aquí que era un pati de treball. Era un pati de treball, s'hi feia reciclatge de tot. De tot. De tot. De tot. Això estava voltat de porxos, i en els porxos hi havia una màquina industrial de rentar roba, que es rentava roba vella i es portava a les fàbriques de paper. Per poder fer paper. Si parléssim de reciclatge us en podria explicar moltes coses. Però aquest pati, i després allà al fons hi havia on s'assecaven pells, que també es reciclaven. O sigui, hi havia diverses feines de reciclatge. Però el pati exterior, el de fora, era per xatarra. Xatarra, metalls, doncs aquí portaven les diferents xatarres i aquí es triaven. El que era ferro, el que era ferro colat, el que era aram, el que era coure... Coneixíem tots els metalls i aquí es triaven i es desballestaven i es triaven les peces de cada tipus de metall, perquè llavors es portava a vendre a les foneries, als llocs on treballaven amb aquests elements primaris. Tinguem en compte que el meu pare va començar després de la guerra. I després de la guerra tota aquesta matèria prima era molt necessària i tenia molt moviment. Però quan érem nosaltres petits, doncs jugàvem. I jugàvem per aquí entremig. I si el pati hi havia ferro, el pati hi havia ferro, jugàvem amb ferro. No? I des de molt jove, el meu germà es va habituar a fer servir el bufador, perquè amb el bufador es tallaven les peces grans. Per exemple, la gent traia una finestra, bueno, una estructura, la que fos. Imaginem-nos una gàbia de conills, que ara jo recordo. Doncs llavors, amb el suplet, es desfeia l'estructura per poder vendre el ferro. Per parts. Per parts, exactament. Llavors ell es va habituar des de molt jove a fer anar el suplet. I un bon dia, o un moment determinat, no sé ara exactament quin, que amb aquell el mateix desfer parts, doncs en comptes de desfer-ne, només em va començar a unir. I va començar a fer formes, i va començar a crear coses amb ferro. I aquest va ser una miqueta el pas del fang cap al ferro. Cap a aquestes escultures més grans, segurament. Bueno, de grans, de petites, n'ha fet de totes. I aquí fora va ser on va començar. Després ell va tenir els seus tallers, després van Ferralles Batlle, van anar derivant els llocs, no? Perquè es van anar engrandint. Últimament doncs estaven allà baix a Montmeló i allà doncs ja tenia una estructura per fer les més grans. Diguem. Jo em sembla que les més grans les va començar a fer a Montmeló o en un pati que havien tingut aquí darrere d'aquesta fàbrica llogat. Quin record té d'aquells primers moments d'ajuntar peces i començar a crear amb el ferro? No me'n recordo massa, jo. No me'n recordo massa perquè, a veure, jo molt jove vaig marxar de casa. Estudiant, això... I els meus interessos no eren els ferros que enganxava el meu germà. Clar. Que aquestes coses, quan passen, no te n'adones. Més aviat a mi em feia més gràcia quan feia el fang, més que el moment. Ara després, quan ja vam anar veient obra seva, doncs lògicament ja vam començar a trobar-li una gràcia, no? Un estil. Ha fet diverses exposicions i la trajectòria ja la sabeu. Sí, de fet, per la gent que no ho conegui o no se n'hagi adonat, a la plaça de Can Trullàs de Granollers hi ha una magnífica escultura, sí. De grans dimensions que la família la vau cedir a la ciutat. Bé, exactament l'esposa i els fills, Perquè ara tot Ferralles Batlles d'ells. Per tant, tothom que passi per allà, doncs ara que sàpiga que aquella obra és de Manel Batlle. És del Manel Batlle, sí, sí.
Què creieu que heu aconseguit des dels Amics de la Ciutat amb aquestes convocatòries internacionals que heu fet fins ara d'aquest Premi d'Escultura? A veure, jo penso que hem aconseguit dues coses. Una, que diu que les persones viuen mentre se'ls recorda. I per tant, el record del Manel està viu a la ciutat, està viu a la família, està viu en els amics, que cada dos anys fan l'esforç de portar-nos una col·laboració econòmica i venir. Les persones del jurat que hem començat només amb amics i bueno, el anem ampliant, però que fonamentalment i la base són els amics del Manel que voluntàriament van començar i la veritat és que sense ells no s'hagués pogut fer res. Per tant, jo penso que això ha sigut molt maco, tota aquesta col·laboració entorn al seu record, no? I que va continuant, que va continuant. Això penso que és l'element més encoratjador i més maco. I després penso que col·laborem a difondre un art que amb ell el va apassionar, perquè ell no era professional de l'escultura. Ell treballava a Ferralles Batlle i feia l'escultura i es feia les tertúlies i era la seva gran afició, no? Era absolutament donat a aquestes coses, no? I llavors segur que a mi li agradaria molt avui dia veure que hi ha joves que tenen oportunitats. Aquest premi, sí, de primera mà, que ha donat oportunitat a alguns escultors. Aquí dintre també tinc un dipòsit, perquè pertany a l'associació, però com que és una peça molt delicada, la guardo personalment, el primer premi en el Batlle, que va ser una escultura de Gic, que després ha agafat bastanta anomenada, vull dir, i és molt bonica. Aquesta la tinc en dipòsit, eh? Aquesta és un regal del meu germà, l'altra és un dipòsit que tinc jo de l'associació per tenir-ne cura, perquè les tenim guardades en el local social, però no tenim les condicions més idònies per poder-les conservar si són massa delicades. I aquesta és molt delicada. Després, aquesta és la primera part, després donar oportunitats a joves, que després s'han donat a conèixer més, i col·laborar amb tota la part del foment artístic, i penso que per la nostra ciutat també és una col·laboració a la vida ciutadana. Som d'aquí i ens agrada molt que aquest premi tingui molt ressò a partir de Granollers. Sí, a més, és una de les disciplines que sovint s'obliden, no?, quan es parla d'art. Sí. A més, hem de dir que, a veure, vam començar amb molta il·lusió i amb molt poca experiència, i que l'èxit ens va superar l'empresa, perquè no sabíem. Quan parles amb crítics d'art i amb gent que treballa amb escultura, diuen que s'hi presenta molt poca gent als premis. I el nostre premi ha tingut sempre una concurrència extraordinària. La primera vegada vam tenir cap a 75 obres, no em podria fallar la memòria, però bé, per primera vegada que es convoca un premi va ser una col·laboració, molt bona acollida. Després, l'any següent, no van ser tantes, van ser cap a 50. L'altre any es va consolidar amb 60 i l'any passat doncs, van ser 130. És a dir, que té molt bona acollida, molta participació, i pensem que cada vegada anem agafant una mica de ritme. I com esteu, els Amics de la Ciutat? Vosaltres teniu més de 10 anys d'història, ara estem en un moment complicat per totes les entitats perquè no es poden fer activitats públiques. Vosaltres, a part d'aquest premi, també feu el de la Dolors Porredón. Hem donat el Premi de Fotografia de Dolors Porredón. Per nosaltres és molt esforç perquè és una entitat petita que es financia amb els socis. Aquest premi te'l financia la família i els amics, per tant, aquest premi nosaltres només col·laborem amb tota l'organització i l'estructura, cartells, bé, fem una col·laboració relativament petita, però el Premi Dolors Porredón és un premi que està dotat per la pròpia associació, de manera que fem un esforç econòmic molt gran per poder donar un premi de 1.000 euros, com donem de fotografia, per fomentar també aquest art. I la Dolors Porredón, com sòcia nostra fundadora i persona que porta tot el muntatge, doncs porta el seu nom, com una fotògrafa en memòria de Granollers, no? Vull dir, que ha deixat la seva empremta aquí a Granollers. Entre els objectius de la vostra entitat hi ha donar a conèixer tot allò que culturalment inquieta a la gent de Granollers, però també posar a debat qüestions que creieu transcendentals per la ciutat. Sí, també.
també. Però on passaríem ara? Ara, és molt complicat, ara. Ara és molt complicat. Nosaltres, més que res, el que fem és una defensa de la llengua, fem tot en català, fomentem el català. Nosaltres, en aquest moment, seguim al costat de les persones que són presos polítics i demanem l'amnistia i la llibertat per ells, això per descomptat, mani qui mani, que es posin d'acord, que tirin endavant el país, i és el que volem, tirar tots endavant, no? Amb vostè parlaríem moltíssima estona, perquè hem parlat de la seva trajectòria familiar i de l'associació, però vostè també ha estat 9 anys directora de l'Escola de Fàtima. Sí, 9 anys directora de l'Escola de Fàtima, membre d'una EAP, vaig treballar també en una EAP a Mollet, i després, els últims anys, els he passat com a inspectora d'Educació a la Generalitat. Està en un bon moment l'educació d'aquest país, amb tot això que ens està passant. Home, ara és difícil adaptar-se a la normativa Covid, amb els nanos que no poden anar a escola. És difícil adaptar-se, però bé, jo penso que els mestres estan fent uns esforços tremendos per arribar allà on no arriba ningú. Per arribar allà on no arriba la normativa, allà on no arriben els ordinadors, allà on no arriben els recursos, penso que els mestres i els professors estan fent uns esforços molt grans. I que això, doncs, compensa moltes coses. Sort n'hi ha. Sort n'hi ha. Sort n'hi ha. Doncs, Carme, amb aquest reconeixement cap als mestres, hem de deixar aquí aquesta conversa, com li deia, parlaríem molta més estona, però gràcies per haver-nos acollit aquí a Can Batlle, i acabarem com fem sempre, que és fent-nos una fotografia, i en aquest cas, que es vegi l'escultura, també. Molt bé. Totes tres. En el cop d'ull que fem habitualment a les xarxes socials, avui ens hem fixat en aquesta piulada de l'usuari Adrià, que està fent un recull de punts dins de la reserva de la biosfera del Montseny, on hi ha restes de patrimoni cultural que s'estan perdent. A l'última actualització ha introduït dades de Cànoves i Samalús. Podeu consultar-ho a través d'aquest enllaç. I avui també ens hem fixat en aquest missatge del Club Rugbi Espartans de Granollers, que comparteix tres fotografies del seu equip femení. Per primera vegada el club té un equip de noies complet, un fet que expliquen que és un autèntic orgull i una cosa per la qual han lluitat des de la creació del club. Nosaltres ho deixem aquí. L'Hangar torna demà, com sempre, després de l'Info Vallès. Bona nit.